reconeixem com a fill de Déu i com a rei de tots els homes i per tant us comptem fort com a símbol de la vostra grandesa. En nom de Déu, reconeixem com a fill i jo els portem consells al Senyor. Com signe de la vostra humanitat, aquí us portem la mirra com aquest de l'Oris. Moltes gràcies, majestats, que tingueu tots un sant abans. I ara continuem la nostra pujada cap